Però vull dir que jo parlo d'una cosa més ampla, sempre globalitzo molt, no?
I llavors tan sols un és la mort mística, i inclou la mort física. Per tota manera, les persones que han mort místicament i encara no han mort físicament estan en el nou moment i tenen la pau eterna. No la pau perpètua, no la pau eterna, és una altra cosa. Són les opcions, això. Perquè la pau perpètua vol dir que dura sempre en el temps, i en el moment no hi ha temps. I per això és una casa en contrasentit. La pau perpètua vol dir que en el món dels fenòmens hi ha pau sempre, això vol dir. Per exemple, és famosa que a partir d'Octavi August, quan vam anar a l'emperador d'Octavi August, que deia la pau octaviana. Ah, sí, pau octaviana. Que es va i la pau romana, també. Sí. Però era una pau octaviana. Quan va néixer Jesús, sí. Estaven enmig d'una pau que feia anys i anys que no havien tingut tanta pau, tant temps sense guerres. No? Però això és una pau relativament perpètua, no? Però la pau eterna és una pau radical que es té enmig del temps, encara que no hi hagi pau. Vaja. Què us sembla? Vaig començar a llegir-me aquesta, sí. Que serà a més un esforç poètic, en un moment en què d'una manera sorprenent sentirem parlar de poesia, no sé si us heu notat unes paraules ara, sí. Segons aquí baix, autopoiesi, sí. I a dalt posa òrgans autopoiètics. Sí. Doncs, llegeixo potser que em pot veure i em pot veure. Bé, és una mica interpretant aquest conte, aquesta història del castell gòtic de les 16 cambres cristal·lines, que és el símbol del que és la nostra hiperesfera, no? Diu, la nostra llar és un castell insòlid, sense parets externes al voltant, i on cada cambra viva és un monòlit que es plega a cada forma circumdant, i sempre som a dintre. No hi ha fora, que tot és cíclic, ple i evolutiu, i tot és temps que puig i arriba l'hora car per volar, no cal sortir del niu. Aquest castell estrany té 16 estances i encens 80 portes de traspàs, 4 dimensions, com 4 danses que ens fan ballar tot hora al seu compàs. Es diu hiperesfera nostra llar. Abans sols, aire, terra, foc i mar. Molt bé. Escolta, més costa, reduir. Costa. A part de l'aspecte tècnic, d'aquest ritme, que tingui el número de tot això, però diguem aquestes poques paraules, que són, no, és mitja pàgina, encara no. 14 ratlles. 14 ratlles, i curtes. Una cosa que és tan complicada, que jo l'he explicada en no sé quantes pàgines, Déu-n'hi-do, I a més no és gens traïdor, vull dir, no és una poetització fàcil, en què diu coses aproximades, no diu exactament què. Okay. És que la poesia és això que és abstracte, és preciosa per això. Jo no podria expressar a vegades coses com una poesia, però em surt en un moment. Aquesta és una poesia de síntesi. Sí. Escolteu una cosa, jo avui tinc moltes coses per parlar d'això, però hem començat amb poesia. Sí. I ella té una poesia, que ja ens l'ha. Sí, ja que hem dit dos, diguem-ne tres. Però no la puc dir perquè, no sé, em sembla que ha de ser que no l'hagi dit enlloc, diuen. És igual. Per això queda entre nosaltres. Això és íntim, home. Perquè jo l'havia dit, però jo la vaig rectificar, que l'havia dit a la cova i la vaig canviar coses. És sobre la migració, és el tema de la migració, que està de molta activitat. Això no ho llegirem, però a més l'Anna Maria m'ha donat un article molt interessant sobre el tema de la migració, també. Ah, doncs això. Ja veieu que esteu tots? Sí. Es nota que és la primavera, Doncs sí, es dirà. Sí, aquesta no l'he fet ara, per fer-ho jo. Bueno. Llavors, aquesta és això, migrants. I ara no em surt ni començaré a entrar. Com pot ser que passi? No, però me'n recordo. Va dir tenir poc. Sí. Diu, tristos viatgers de cares amagades, amb marques que no enganyen a ningú. El món els ha llançat cabatzegades en el préstec d'un reu on han nascut. Fugen del seu país, cruel escapada, cercant l'ajut urgent pel seu cos nu. Però ara, que crua és la durada, els cors estan tancats i són nus. Vaguen ferits, desfetes les mirades, el vici n'ha abusat dels seus serveis. Aquí solen deixar moltes vegades la dignitat i fins i tot la pell. Molt bé. Molt bé.
penso molt malament. No m'he de copiar. Dient tu m'he de copiar a les poeteses de la fama. El que passa és que si l'has de presentar, no has de plagiar. Un és perfecte, si a mi m'has de plagiar. Però llavors no és perfecte ni perfecte. Però que acaben amb les mateixes lletres, és perfecte. I si acaben amb lletres diferents, són perfectes. Per presentar, no m'he de plagiar. Però com que jo, això, no ho entenc, ara segurament no ho sé, però no m'he de plagiar. La presentaré com està. Molt bé, molt bé. No sabia que això és un cursos de... Molt bé, no, els autoritzen tots. I ara Cuixa Lliure també, no? Per anar a Cuixa Lliure per una altra cosa. No te l'imagines. Ja està. No, aquesta és tota planificada. Cuixa Lliure, no t'imagines. Aquest article, el que vulgui, el posarem a Globs. Si l'Anna Maria ens ho deixa fer, el posarem a Globs, l'article aquest, que és sobre també sobre el tema dels immigrats. Ja. I és molt... Molt expressiu. Fixeu-vos que és una paraula que està de moda avui dia i que potser fa 50 anys ningú la tenia present, en cas de ningú. És una paraula que no es feia servir per res. És com la paraula globalització. Fa 50 anys no la deia absolutament ningú. És a dir, la paraula es podia existir, no? Però es deia així de passada sense donar gaire importància. Però... 25 anys tampoc no massa, eh? Sí, sí. Amb a més d'un despistat del Ramon Margalef i poc més, sí. Tampoc no hi havia quasi gent que en parlava. Sí, sí. Sí, sí, és una cosa impressionant. I el que vol dir és que donem molta importància, és a dir, molt tros del nostre model, a un tema que fa 25 anys o 50 crec que no existia. El que vol dir que és possible que dins de 25 o 50 anys tinguem d'arreconar moltes coses i deixar pas a altres, no? O ampliar dimensions, jo què sé, ho haurem de fer, no? És a dir, no pensem pas que el model és etern. Aquest model més aviat és al revés. És un model no etern, és un model temporal. És un model que s'està fent i que es va fent i tal, no? Amb això els filòsofs ho diuen avui dia amb molta més modèstia que abans. Abans cada filòsof es pensava que el seu sistema era el de Hegel i que l'anterior estaven equivocats. I durant molts segles, de quasi bé fins al segle passat. El Marx deia que s'acabava la història quan s'acabava el Hegel, el Hegel deia que ell acabava la història i la filosofia ho acabava tot, i inclús en aquest segle el Wittgenstein en les seves dues obres va dir que no calia dir res més de filosofia perquè estava tot dit. Etcètera, etcètera. A partir dels fracassos d'aquestos senyors que s'ha vist després que ens sortien uns altres, oi? Doncs llavors es diu models amb, no sé la paraula, però amb aspiració de veritat. És a dir, amb aspiració de buscar la única veritat. No, no diuen en plan escèptic o relativista que tot és canviable i que tot tal. No diuen, no, alguna cosa hi ha que és la veritat. Doncs nosaltres aspirem a aquesta cosa. No hi arribem mai, però hi estirem sempre. És a dir, que hi ha una espècie d'equilibri entre la caducitat i l'estabilitat, diguem-ne, no? De la veritat. Bueno. Aquest tema d'avui, en el nucli, que és l'ecologia, doncs, jo avui he posat aquí dalt, aquí darrere, 413 ecologia, he posat dues definicions que abans no les posàvem, no penso, aquestes definicions, que són definicions tècniques, és a dir, tretes de la mateixa cosa que hi ha sota, pràcticament. Més o menys capiades. Realitat en comptes de concreció o concreció, no? Transcendent en comptes de desparent o desparent. Estructurada en comptes d'extensa o extensa. I mundana en comptes d'evolutiva o evolutiva. I surten les definicions de dalt. Si us fixeu, els centres dels cubs que vam fer, els verds aquells, només tenien una d'aquestes quatre coses que venen ara, d'aquests quatre extrems. Els altres eren neutrals. Per exemple, l'objecte era extens. Per tot el que més, les altres tres coses les tenien neutres. En canvi, aquests que són molt posats, els blaus, ho tenen tot ple. És a dir, està definit perfectament si és concret o és abstracte, si és desparent o és aparent, si és extens o és intens, si és evolutiu o involutiu. Cada una té un extrem d'aquestos, unes quatre dimensions. A veure, una aproximació intuïtiva a la noció d'ecologia. La paraula és dolenta pel nostre estil. Nosaltres hem entendit en totes les categories treure la paraula ecologia,
I per exemple hem posat ideica en comptes d'ideologia, o psíquica en comptes de psicologia, que la gent ho diu, no? La gent no diu psíquica, diu psicologia. I aquí hauríem tingut de dir ètica en comptes d'ecologia, no? I no sona gens bé. És l'única que li hem permès, però els hi hem tret a totes perquè ecologia vol dir la relació d'aquest punt amb la lògica, que és un altre punt del model. És a dir, en el model hi ha un punt que està a partir de lògica, veieu? Doncs, psicologia és la relació entre psíquica, entre psíquica que està aquí, i lògica. Mitologia és la relació entre mítica que està per darrere i lògica, etc. Ho veieu, no? I per tant la paraula lògica afegida, tecnologia, és tècnica i lògica. Que ho veieu, no? Sí, sí, sí. N'hem posat tecnologia, però tècnica, aquí. Hem despullat de logicisme, un excés de logicisme que hi ha actualment en la cultura occidental. És a dir, tots tenen, ho diuen o no ho diuen. Perquè, per exemple, diem zoologia, però en canvi no diem botanicologia, sinó botànica. Però és igual, vull dir, la realitat és botanicologia. Per exemple, la gent en diu estètica, per exemple, la crítica literària, i és estaticologia, perquè tal com es tracta la crítica literària, és l'aplicació de raons a una cosa de tipus estètic. Per tant, això seria una estaticologia. És a dir, en realitat, avui dia la lògica la tenim inflada. Recordeu que dèiem que aquest fus que hi ha, lògica, ciència i tècnica, eren els que determinaven més Occident. Recordeu, no? Sí. Doncs mira, un d'ells és la lògica, no? Aleshores, aquí, per tant, aquesta paraula és desafortunada, però ha fet tanta fortuna fora del nostre model que l'hem respectada. Yeah. Però sempre rebaixant, no hi ha aquí lògica. És a dir, la lògica ja l'afegirem quan fem arquetips, que està damunt. D'ecologia, damunt d'ecologia, doncs posa metafísica i arquetips. I els arquetips seran la part abstracta, de la mateixa categoria profunda que la ecologia, o si no tindríem de fer ecologia, que seria la part abstracta però fenomènica. Bé. Aquesta paraula, a més, en el nostre model l'hem triada dintre d'una quaterna de paraules que també tenen algun problema, perquè per sort, per desgràcia, avui dia el llenguatge permet fer jocs que ajuden a entendre, però també de vegades li falta la paraula per poder fer un joc de fet. Aquí són les quatre tetraedres, les quatre tetraedres que estan a la part de baix de la part mundana, és a dir, les quatre tetraedres que estan a la part concreta de la part mundana són comunitat, economia, ecologia i ecumenia. El nostre mestre Agustí Xaló, que sempre citem, doncs ell sempre parlava economia, ecologia i ecumenia, aquestes tres, i jo li he afegit comunitat, que són les quatre. La paraula eco és oikia en grec, i oikia vol dir, la gent ho tradueix sempre per casa, però això és una traducció tardana, que és a partir de Xenofont, i ell mateix ja avisa que és una revolució que fa ell. Però la paraula oikia, tradicionalment, em sembla que n'hem parlat algunes vegades, no ho sé, però l'oikia té el mateix origen indoeuropeu que la paraula vicus en llatí, vicus i oikos, vicus, oikos, que sonen més aviat semblants, si voleu, doncs farem la reducció. De vicus. Aquí és oikos. La U ha passat a la S, s'ha conservat, la S s'ha conservat, la I s'ha conservat, i la U s'ha convertit en una O. Perquè els grecs, cada idioma té el seu geni, i les paraules les arregla en el seu propi geni. Però oik i vic és el mateix. I vicus, és aquí, vol dir comunitat de barri, de municipi, comunitat humana de veïns. La paraula veí ve de vicus. Nucli humà. Vicus. Vicinus, que és un diminutiu de vicus. Vecino. Vecino. Sí, sí. Veí. Sí, però vic és vicus. Però vicinus s'ha de veí. Sí. I vicinilla surt una vila. O sigui, una vila és una vicinilla, vol dir un veïnatge molt petit. Sí. Una vila. Sí. Sí, que és curiós. I el que ell deia de Vic, doncs, quan els romans van arribar a Osona, a la plana de Vic, doncs es va trobar que hi ha un poble ibèric allà al mig.
i aquest poble ibèric era com un barri. I aleshores els ibers i els bascos tenen un idioma que és quasi el mateix. És a dir, l'iber que diu el basc es diu basc ibèric, també se'n diu, basc ibèric. Per això, doncs, Sabadell es diu Arraona, en basc ibèric, i Arraona és una paraula basca. Doncs sí, n'hi ha moltes, estic aquí, està ple. I en basc, aquest vicus, aquest veïnatge, se'n diu, es diu ausa, que no té res a veure l'arrel. L'arrel és diferent de completament, perquè els bascos tenen unes arrels que no saben on venen.